Hola, sóc la Rosa Maria. Hola, sóc el Joan Ramon. Hola, sóc l'Aina. Hola, sóc la Gina i tinc 5 anys. Hola, sóc la Gala i tinc 8 anys. Bones, sóc en Joan. Mollerussa, a més de la seva entitat com a capital comarcal, també destaca per haver aconseguit diverses fites històriques realment interessants. Un factor d'orgull local és el concurs de vestits de paper amb més de mig segle d'existència. Tots els vestits són de paper, cosit a mà i a màquina. La cola o el pegamento totalment prohibit. Algunes coses no semblaven que fossin de paper, tan minuciós, tan detallat, tan ben fet. Les joies és un complement, que també hi ha un premi als millors complements. Ho fan de pasta de paper matxer o pasta de paper. Poder veure totes les meravelles que es feien en paper doncs em va sorprendre molt. I explicar tots els truquillos de que no és en fil, sinó que és en paper així com embolicadet i, bueno, molt, molt interessant.